Bon dia. L'empresari Juan Miguel Villarmir ha dit avui que mai va parlar amb l'expresident Jaume Matas ni de Son Espases ni de cap altra obra a les Balears. El president de la constructora OHL assegura que el concurs per adjudicar les obres de l'hospital de referència és ple d'irregularitats i que, en la seva opinió, hauria de ser declarat nul. Villarmir ha comparegut avui al matí com a imputat davant el jutge José Castro, que investiga l'adjudicació de l'obra pública més costosa realitzada fins ara a les Illes. L'empresari ha insistit, com ja va de fer davant la comissió parlamentària, que la seva societat va ser la gran perjudicada perquè, finalment, no va aconseguir l'obra. Fa 15 dies, l'exconsellera Irene Castillo va declarar davant el jutge que Matas li va ordenar manipular el contracte d'adjudicació de Son Espases en favor de la constructora de Villarmir, tot i que, finalment, el concurs va ser adjudicat a la UTE liderada per Dragados. I en un altre cas de presumpta corrupció política, ja s'ha acabat la investigació d'una de les peces de l'anomenat cas maquillatge. El jutge Pedro Barceló proposa jutjar 8 persones vinculades a Unió Mallorquina per haver desviat presumptament 200.000 euros públics. Entre els imputats destaquen 3 exalts càrrecs del Consell de Mallorca, Josep Lliteres, Eugènia Callelles i Coloma Munà. Segons la investigació, es varen destinar fons públics a activitats que tenien com a finalitat la captació de vots per a Unió Mallorquina en la campanya electoral del 2007. I avui també hem de parlar de la reforma de la carretera general de Menorca. El Consell de Menorca rescindirà el contracte de la reforma de la carretera general en l'actual constructora. Ara redactarà un nou projecte més respectuós amb el paisatge i es convocarà un nou concurs. Tot això és possible perquè el Ministeri de Foment ha donat un any més de temps per a l'execució de les obres. El Parlament ha demanat al govern que en el termini d'un any prohibeixi per llei les parts i bords dels espais naturals protegits amb presència de Posidònia. La proposta aprovada per unanimitat planteja que, de manera urgent, es faci complir la prohibició de fer aquestes festes al Parc Natural de Ses Salines d'Eivissa i Formentera i se sancionin els infractors. Els sindicats majoritaris de la sanitat pública han anunciat mobilitzacions, el calendari de les quals serà presentat dilluns que ve. Els representants dels treballadors reclamen cobrar el complement de carrera professional aquest mateix octubre. La conselleria diu que ara no hi ha disponibilitat i demana sentit comú. Aquesta casa de la barriada palmesana de Son Cladera ha hagut de ser precintada després que un fals sostre de la cuina passés per ull. L'accident va passar ahir capvespre i una dona de 84 anys va resultar ferida lleu. Els tècnics d'urbanisme d'acord han de decidir ara si el domicili és habitable o no. I a més de per al turisme, les Balears també volen ser capdavanteres a exportar cultura i art. La primera edició de la Fira B s'estrena amb la posada en escena de 18 produccions de teatre, circ, cabaret, titelles i dansa creades aquí a les Balears. Més de 30 programadors arribats de fora presenciaran fins dissabte el potencial creatiu de l'escena illenca. L'objectiu és exportar aquests espectacles als escenaris d'arreu del món. I en els esports, bon dia. La selecció espanyola de bàsquet amb els illencs Rudi Fernández i Sergi Llull es juga avui vespre contra França al pas a la gran final de l'Europeu. No només això, en cas de victòria, el combinat nacional s'asseguraria la seva presència als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. El seleccionador Sergio Escariolo està molt atent a l'estat físic de Rudi, que té molèsties a l'esquena. En futbol, a la Lliga de Campions, empat a 1 del Barça en la visita a Roma gràcies a un gol de Luis Suárez i lesió greu de Rafinha, que es perdrà el que resta de temporada. El València va debutar amb una derrota a Mestalla, a casa, contra el Zenit rus per 2-3. I el Palma Futsal estrena demà la temporada. Som Moix contra el Burela Gallec. El tècnic Juanito vol que la seva pista sigui un fortí, tot d'un alfantim.